Ara, espera't un moment. Baixa't una miqueta, bufa't. Sí. Pero el problema está de que puedes repetir la versión. ¿Y la otra quién era? Yo ayer, chica. A ella, ¿no? Saltem. Vinga, passem. Fiquem el... Epa! Molt bé, molt bé. I l'Ajuntament d'Olesa estem compromesos al reconeixement del col·lectiu LGTBIQ+, i els seus drets, compromesos a lluitar contra la LGTBIfòbia, compromesos a lluitar perquè no hi hagin etiquetes i hi hagi un respecte absolut amb tota la diversitat, compromesos a que tots formem part d'un grup de persones i que no se'ns jutgi per la nostra orientació sexual. Des de l'Ajuntament seguirem treballant perquè tothom pugui estimar a qui vulgui i com vulgui. Gràcies a tothom.